Això sí que és una bona pregunta. La vida aquí, si te la muntes bé, doncs bé. En acabat, si te la muntes mal, doncs... Però vaja, que trobo que això és així aquí i a la Conchinchina també, no? Així bote pronto, pues mira, regalat no hi ha res. Com les tres tocinos. Viure no és fàcil a cap banda. Però mira, ladrillo a ladrillo anem fent. És una vida solitària. Les amistats se poden comptar els dits. Aquí tranquil·litat no em fa falta, I l'amor? Què no s'ha escrit de l'amor? Si no vives, no sientes. Si no sientes, no amas. Y si no amas, ¿para qué vivir? El amor es bello. La vida es bella. Pero es mejor comer una paella. El treball és una cosa més difícil d'explicar. Un se guanya les garrofes com pot. També us he de dir que tot seria més fàcil si me deixessin fer la feina com Déu mana. Com ells no? Me cago en Déu, les feminàtrix. Aquí pareix que ningú entén que hi ha treballs que no són per tothom. Són durs i este ho és de valent i ningú ajuda. Lo capitalisme, los pixapín, lo sol, los bous, lo transvasament, lo mal d'esquena, Tortosa, los tractors. Tots són problemes pels que de veritat estimem aquestes terres i el nostre or blanc. Tot això no ho dic per dir. Jo vinc d'una tradició familiar llarguíssima de pagesos, de conreadors de l'arròs. És de mon pare que ho porta a la sang. Jo m'he criat entre canal i canal. Jo sí que tinc denominació d'origen, i no lo que venen al súper. Ja sabeu el que vull dir, no? Los putos ultrarrossos. De minut mon pare m'ha posat una pel·lícula sobre la guerra a Vietnam pa que veus que fora al terreno també hi havia camps d'arròs bomba. Ell m'ha ensenyat tot el que sé. Tot el dia R que R en que era una faena puntillosa, perillosa. Ves en cuidado, Cisco! Me repetia tot el dia. Al final qui no va tindre cuidado va ser ell. Mor als camps d'arròs bomba d'una insolació, va dir el metge. Papa! Papa! Mentira cochina, va ser l'arròs bomba. Això és tot un procés. Cada temporada me toca desactivar els arrossos bomba. I un arròs bomba d'abans ja no és el que era. L'explosivitat ha minvat molt i la faena, doncs 3/4 del mateix. Però la delicadesa i puntillisme en esta faena un no la pot perdre. T'equivoques de tija i ets pell. Només un ull expert pot distingir tota la carta Pantone del delta. Si n'hi haguéssim més com jo, el món aniria més ràpid. Però pareix que som jo i el meu petit aparell de domòtica contra tota la societat. Pacifista. Pacifista. Gat. Bon dia, templat. Ja he fet la faena. Ara necessito el tocotoni.
Tocotoni, això vol dir la plata, no? Pues ara t'ho donaré. Som-hi. 170. 170 euros, no. Compte teu. Fes de loco que no et caigui res. Me falten 20. Tu tens Bizum? No en tinc de Bizum. Bizum? Bizum no, que me l'he deixat a casa que este matí pixat. És de que Bizum no en tinc. No en tinc de Bizum? Res. No en tinc. De Bizum. Que un gra d'arròs estigui fora del seu lloc pot provocar el caos a la teva collita. No juguis amb l'arròs. Cago en Déu, què farem en això? Hi ha tots la mateixa forma, el mateix color. En queda l'artesania? Ens pareixen putos xinos. Xilòfono, des dels 8 anys que el toco. Me va bé per relajar-me. Aquí al final hi ha molt de temps mort. L'arròs no creix tan ràpid. Cago en Déu, què farem en això? Tots iguals. Mon pare ja m'ho dia. Som bons perquè som diferents. Jo vaig aplicar-me esta norma. Es podria aplicar l'arròs, la modeta esta als transsexuals. Aquí estava el transbordador que unia del Tebre en Sant Jaume. Una obra d'enginyeria magnífica. Ara en acabat tenim el passador, que és un pont molt bonic. Me cago en Déu, què fem en això? Mira esta merda! Quin gra és bo i quin gra és dolent. Qui es droga, qui treballa. Això és fàcil d'entendre. Això és com lo de la globalització. Com els putos morts. Els mosquits, agents pol·linitzadors que transporten noves varietats d'arròs per la nit quan jo descanso. A base de picadures, Cisco, estafador, fill de puta! Ei! Com que li demanes un bisó a un iaia per desactivar arròs bomba? És lo mercat, company! Sí, afanya't que t'agafaré, fill de puta! Te cansaràs! Sí, que sóc deportista federat. I jo, pagès! L'altre dia a la Pelu, allí una revista va exigir que conseguir un espacio de trabajo cuidado mejora tu salud mental hasta un 20%. I és que em va afectar molt el temeta este que se'm tracta d'estafador. He decidit emprendre una carrera nova com a filàntropo. Ara vaig! Ajudant tant el jovent com els més grans. Despigo l'arròs. Esta quadra no és teua? Sí, ja ho sé. Te conec a l'amo. Bueno, pues dir-li que l'he diagnosticat arròs quàntic. Cisco! Torna'm l'arròs! T'ha fotuda la cosa, amic. Que va desaparèixer nit? Això l'arròs quàntic, home? Me cago en Déu, no pot ser. És fàcil d'entendre. Aquí hi ha temporades d'arròs i temporades que no n'hi ha. Els camps passen d'estar verd llustrós a ser un desert. Aquí ara es planta arròs volàtil, que se'n va volant depèn l'estació de l'any. Aquí es planta arròs quàntic.
Me cago en Déu, això no pot ser. Mira, si vos fijeu, els flamencs actuen com antenes invertides que capten les zones quàntiques. Estes torres són les que porten la informació cap a la centraleta de l'arròs quàntic. Estes! A veure, Cisco, l'arròs no desapareix d'una estació a una altra. Segons la meva teoria i els càlculs del xiquet, el que és quàntic és l'arròssal, no l'arròs. Per primer cop en ma vida havia trobat gent que m'entenia. Xisco, allí falta arròs! Pues bé, xiquet, li farem part a l'alcalde. Deixa't estar este arròs. Prova este. Em vas en això. Prova. Toca. I és que el que l'arròs quàntic uneix és difícil de separar. Los tres van començar un projecte de vida junts. Van fundar l'agrupació ETA. Ebre, terra d'arròs. A vegades una H muda te salva d'anar a l'Audiència Nacional. Hem començat un negoci d'agrobotiga. Venem arròs de veritat, arròs en forma d'arròs. Res d'arròs d'este llarg hivern que prenen los camps d'arròs quàntic. Només fa falta que vinguin. Si el producte és bo? El producte és bo, el producte és venut. Tampoc hi ha molta gent avui, Home, avui és dimarts pel mercat en posta. Però és que no, això mos lleva clientela. La faena va bé, les amistats també. L'amor? Què no s'ha escrit de l'amor? Al final del dia, el més important no deixa de ser que no tothom té la sort de poder-li dir casa a això.